Ací, segut, mentre el sol parpelleja en els tolls que ahir trencaren l'eterna simetria del pati on totes les vesprades fèiem gimnàstica uniformats blau i blanc, entre 40 nens sufocats en els seus crits, els seus afanys per tal de ser el més hàbil, el més veloç, el més fort, per tal de ser el més inútilment lliure. Ací, segut, mentre sofries la pluja per no ser suficient per a inundar els soterranis i arrossegar amb ella els poltres, les barres, les dues paral·leles que mai no pogueren sostenir-me i esborrar la seua memòria, que ningú no sabés que havien existit tals artefactes d'innocent tortura. Ací, segut, mentre resaves i no sabies a qui, tu ja no hi creies, però sí, era necessari creure l'infern. I senties galops de formigues córrer pel teu ventre i reies sense cap gana les gràcies d'algun company. I esperaves. Ací, segut, mentre observaves la gent que passa i el sol parpelleja en els tolls i ja no m'importa, perquè és festa aquesta vesprada.